Com que sou uns quants els que ja m'heu preguntat el sistema que hem inventat d'anclatge amb la cadira de rodes i un patinet, doncs avui us explicaré una miqueta com ho hem fet. I de fet és un sistema que és relativament senzill, però que cal explicar-lo. Fixeu-vos que el patinet és un patinet estàndard, però les característiques són molt concretes. Vaig buscar un patinet que tingués fre de disc al davant i fre de disc al darrere. La tracció la té al darrere. El motor és de 500 watts. És important això perquè arrossegarà pes, arrossegarà molt pes. Tota la persona en cadira de rodes, encara que no està al damunt ben bé, sinó que anirà arrossegada, però és molt de pes i em volia assegurar que amb els dos fre de disc n'hi hagués prou. A part d'això, també és un model de patinet que té molta autonomia. Realment aquí vaig pagar bateria, perquè la bateria que està aquí sota és una bateria molt gran i dona una autonomia de 80 a 100 km segons el fabricant. Jo us puc dir que he fet recorreguts del voltant de 60 km i encara em quedava bateria. També dependrà molt de si fas moltes pujades o no fas gaire pujades. Aviam, jo tinc dues cadires de rodes, la que porto actualment és la nova i aquest és el mateix model però és el model antic. Jo sempre utilitzo cadires de rodes plegables per tot, per desplaçar-me, evidentment, i perquè em resulta molt més fàcil pujar al cotxe, per exemple. Trigo 15 segons en pujar o baixar del cotxe amb cadira de rodes plegable. És un model bastant resistent, m'ha donat molt bon resultat i per tant és la segona cadira de rodes que ja tinc. Però en el cas del patinet, clar, hi ha un detall molt important. Aquest reposapeus és plegable però és fix, no s'aixeca, es plega pel mig. I aquest altre reposapeus és completament d'obertura completament plegable. Llavors, quin avantatge té això? Doncs que en el moment que hem de col·locar la cadira de rodes sobre el patinet, col·loquem les rodes del davant a dins i ens queda encaixat. Clar, això té un avantatge substancial respecte si fessin servir un reposapeus fix. I és que el fet que s'aixequi el reposapeus i quedi aquí posat, el nivell d'inclinació de la cadira de rodes és menor que si reposéssim el reposapeus completament aquí. Si tinguéssim el reposapeu fix, ens quedaria molt més amunt la situació de la cadira de rodes. Ens quedaria molt més amunt, molt més tombada. Això jo no ho volia. I el fet de tenir la cadira de rodes plegable i poder col·locar les rodes aquí fa que la inclinació de la cadira de rodes sigui molt menor. Quina contraprestació té això? Doncs la contraprestació és que quan anem pel carrer pots rascar el terra amb algun sotrac que trobem o amb alguna petita rampa. Això ho hem de tenir en compte. Realment ja he fet molts quilòmetres amb el patinet i no és un problema. Realment valoro molt més l'avantatge de que la cadira de rodes no quedi tan inclinada, crec que és molt més important això, que no pas el fet de que les rodes estiguin quasi a ras de terra. Aquest sistema que hem fet servir per col·locar les rodes a dins, realment el meu mecànic el va copiar d'un altre company en cadira de rodes que va fer aquest sistema ja fa un temps. Jo no volia realment aquest sistema, jo volia més aviat una barra que anés de banda a banda del patinet i que quedés recolzada aquí. El que sí que tenia molt clar és que jo volia un sistema mòbil, volia que la cadira respecte al patinet es pogués tombar. Veieu, aquest moviment fa que el patinet i la cadira s'adapti als diferents tipus de terreny. És independent. El fet de posar les rodes aquí, hi ha aquest sistema de fixació que queda fixada la roda aquí dins i fa que la roda no pugui sortir. D'aquesta manera també em permet, si ho necessito, en algun moment molt necessari per baixar un graó, puc fer el cavallet, si tens prou traça ho pots fer, puc fer el cavallet. De totes maneres, aquí el que vull que quedi clar és que el que és important és aquest moviment que li aporta el fet d'estar la roda aquí dins encaixada,
li aporta aquest moviment a la cadira que és independent de les dificultats que trobem en el terreny. D'aquesta manera el patinet es pot plegar una mica d'una manera i la cadira de rodes d'una altra. Quan hem vist altres companys que tenen un sistema de subjecció aquí al damunt amb el reposapeus collat directament sobre el patinet, clar, és un sistema, però en aquest cas el que fas és forçar completament la platina del reposapeus. En el cas de les cadires fixes, forces molt la platina del reposapeus i també forces la platina del patinet. De tal manera que quan et trobes en un terreny una irregularitat que obliga a tenir una inclinació diferent, pots trencar tot el sistema de la cadira o pots trencar el que és la superfície del patinet. En aquest cas, aquest sistema permet aquesta adaptació i ara ho veureu posant a una rampa les diferents inclinacions que pot adquirir el patinet. Per pujar el patinet es requereix una miqueta d'equilibri i de domini de la cadira de rodes. Si no tens aquest domini, sempre tens l'opció de poder pujar, col·locar la cadira en el patinet i després pujar tu a la cadira. És un pèl dificultós, però en aquest cas el sistema és que has d'aguantar una mica l'equilibri i procurar encaixar les dues rodes. Ara veiem que les rodes no estan encaixades del tot. Aquesta està quasi encaixada, però aquella no. Aquesta no està encaixada del tot. Bé, fent un petit moviment, ja es queda encaixat. En aquest moment ja tinc encaixat el patinet aquí. Ara l'únic que falta és collar-lo . Vale, ara ja tenim collada les rodes, engego el patinet i ja puc circular. Molt bé. El patinet ja funciona. Ara el que farem serà provar en aquesta rampa i podreu veure com la diferent inclinació de la cadira de rodes i del patinet fa que s'ajusti gràcies a l'articulació que té de les rodes al davant. Perquè es vegi i pujaré i baixaré. Aquí podeu veure com la cadira de rodes s'adapta a la inclinació. El patinet té una inclinació que li obliga a aquestes dues rampes, rampa i contrarrampa, i el que fa és, pots perfectament adaptar-se al terreny, donat que l'articulació de les rodes al davant no són, jugues amb l'articulació de les rodes al davant, perquè no quedi fixa l'estructura i es pot ajustar perfectament segons l'estructura del terreny. En el cas que haguem de baixar un esglaó, si tens prou perícia amb la cadira de rodes, pots fer el cavallet amb el patinet inclòs i baixar l'esglaó, de tal manera que puguis evitar que rasqui la superfície de suport de la roda, rasqui amb el terra, en el cas d'un esglaó. Fer el cavallet no és fàcil amb tant de pes, però es pot fer. Pots aguantar l'equilibri, baixar perfectament un esglaó i un cop a baix, baixes i pots continuar. Ja està.
Bé, espero que us hagi agradat les explicacions del vídeo i que hagi quedat tot prou clar. Si necessiteu més informació, doncs ens podeu contactar a Àrea Adaptada i estaré encantat d'ajudar-vos en el que pugui. Evidentment, el sistema s'ha de fer sempre adaptat a cada model de cadira de rodes. Només em falta dir-vos que aquest model de patinet que jo vaig escollir té rodes de 10 polzades. Són rodes una mica grans. Hi ha patinets una miqueta més petits, amb les rodes una mica més petites, que també poden servir. Jo vaig escollir aquest patinet pel tema de la suspensió, els frenos de disc, la potència. Heu vist en un dels vídeos que arrossego a un altre company. De fet, vàrem visitar tota la cité de Carcassonne, tot el castell de Carcassonne, amb aquest company, jo estirant-lo a ell. En alguns moments, quan feia molta pujada, ell també havia d'impulsar, els dos impulsàvem amb les mans. Té un sistema de velocitat de creuer, el patinet, que tens el gatell de la velocitat apretat una estona, es manté la velocitat i llavors, mentre el patinet intenta rodar constantment, tu pots ajudar apretant amb la cadira de rodes. És un sistema econòmic que soluciona visites per ciutats d'una manera extremadament fàcil, ocupa molt poc espai i és altament versàtil. Espero que us hagi agradat. Una abraçada a tots. Si voleu més informació, podeu contactar-nos. Adeu.